Hola, bon dia. Soc Ferran Trias, metge de família de l'Hospitalet de Llobregat i també treballo a la unitat de risc vascular de l'Hospital de Bellvitge, on veiem pacients amb hiperactivitat familiar tant heterocigota com algun cas d'homocigota. A mi se m'ha demanat que parlés de la detecció a atenció primària, que incluiria els pediatres i els metges de família de la hiperactivitat familiar. De fet, no existeix cap protocol establert dintre del Servei Català de la Salut per descartar hiperactivitat familiar. Quan un metge de família demana una analítica amb un pacient i li veu un colesterol alt, hi ha unes xifres elevades, primer té que descartar causes secundàries, com són el trastorn del tiroides, o una malaltia hepàtica, o una malaltia del ronyó, per veure que no tinguin aquesta malaltia i sigui la causa de l'aixecament del colesterol. Si això es descarta i tenen un colesterol molt alt, el pot tractar o bé derivar per fer estudi amb una unitat especialitzada. De fet, el que hauria de fer també és l'estudi dels parents de primer grau, que aquests parents de primer grau poden ser o els pares o els germans o els fills si els tingués. I a partir d'aquí incloure a tots aquells que tinguin colesterol alt. Clar, això a vegades té una dificultat perquè no sempre un germà pot viure en una altra zona i tenir un altre metge capçalera, amb la qual cal avisar aquest germà perquè li demani el seu metge capçalera corresponent a l'estudi d'un colesterol aixecat. A nosaltres ens semblaria molt bo que, com altres iniciatives que han corregut a l'estat espanyol, detectar colesterol alt en pacients pediàtrics. Si se'ls ha de demanar una analítica, demanar-los també el colesterol. Val a dir que si detectem la hiperactivitat familiar i la tractem precoçment, evitarem complicacions en un futur. Jo simplement dir-vos que gràcies per visualitzar aquest vídeo i que agraeixo que hagi comptat amb mi per explicar-vos una mica la detecció de la hiperactivitat familiar, tot i que sigui minsa, a atenció primària. Esperem que les societats, tant les vostres associacions com les nostres societats científiques, punxin una mica al Servei Català de la Salut perquè aquest diagnòstic es faci precoç i com més aviat millor. Gràcies.